Molt bon dia a tothom. Estem molt contents i contentes de donar-vos la benvinguda. Fa goig veure una sala tan plena. Jo seré molt breu. Només simplement, en nom de la Societat Catalana de Sociolingüística, us volia donar les gràcies avui per ser aquí. És la sisena edició que fem d'aquest niu de suport, d'aquests tallers pràctics, informals, per donar ales a tots els futurs sociolingüistes i d'àrees afins de treballs de final de grau i de màster. En aquesta sisena edició vam començar a la UdL, hem estat a la UB, a la UPF, i llavors avui ens feia especial il·lusió que ens hagi acollit la Universitat de les Illes Balears. Llavors us volíem donar les gràcies. Que pensem també que ha sigut un èxit perquè sou 22 participants en aquests tallers i molt breument, només us volia donar la benvinguda. Ara veureu instruccions clares de com funciona. Espero que ho gaudiu. I només per començar, volia donar les gràcies a la Maribel Ripoll Perelló, la directora del Departament de Filologia Catalana i Lingüística General de les Illes Balears, per haver-nos acollit, juntament amb la Laura Camargo, que és qui ens farà, és la professora titular del Departament de Filologia Espanyola Moderna i Clàssica de la mateixa universitat, que és qui us farà la conferència inicial adreçada als nous recercaires, que pinta molt, molt bé. I després, finalment, també volia donar les gràcies al grup de recerca de sociolingüística de les Illes Balears, el GRECIP, que està coordinat per la Maria del Mar Vendrell, que tenim aquí a la sala també i ha estat al darrere de tota aquesta organització també, i a la Catalina Mangual, vocal de la SOCS, que també ha estat amb qui heu estat més en contacte perquè també ha estat al peu del canó. Llavors, hi ha 9 persones expertes. Volia donar les gràcies a l'Alexandra, a la Núria, al Joan, a la Maite, a l'Esteve, a la Maria del Mar, al Lluís, a la Maria i a la Eva per haver-se prestat. I després a tots vosaltres, que sou 22, per atendre aquestes sessions. Com veieu, tenim 6 panells temàtics, així que parlareu d'ensenyament i adquisició de llengües o educació multilingüe. En tenim una de lingüística de corpus, de nous parlants, de comunitats de parla i de variació i canvi lingüístic amb estandardització, pragmàtica i anàlisi del discurs i, finalment, política lingüística. Espero que els gaudiu molt. Moltes gràcies per la vostra atenció i un honor poder-vos rebre i estar avui a la Universitat de les Illes Balears. Moltíssimes gràcies. Ara cediré la paraula a la Maribel Ripoll, que és qui ens acull. Moltíssimes gràcies, Maria. Molt benvinguts, molt bon dia. Nosaltres no podem fer més que manifestar el nostre agraïment a la Societat Catalana de Sociolingüística justament per haver comptat amb l'UIB per acollir virtualment aquesta edició del NIU, no? Aquest pont que suposa l'organització en línia ens permet sortir una mica dels límits insulars, que no sempre ens faciliten la col·laboració i la labor investigadora. Per això, l'agraïment més gros que podrem fer, no? Com sabeu, i ja ha advertit na Maria i heu vist el programa, enguany hi participen com a ponent i experts 3 professores de l'UIB de 3 departaments diferents. A la casa som molt amics, som una universitat petita i això ens facilita, no?, aquesta col·laboració interdepartamental. Aquestes professores, ja ho ha indicat també na Maria, són la Laura Camargo, que és professora del Departament de Filologia Espanyola Moderna i Clàssica. Laura, bon dia i gràcies. Na Maria Ballester, que és professora del Departament de Dret Públic, també molt benvinguda. I na Maria del Mar Vendrell, que és professora i subdirectora del Departament de Filologia Catalana i Lingüística General, que coneixeu sobradament per l'organització que ha duit a terme i d'altres activitats relacionades amb la Societat Catalana de Sociolingüística. A més de la recerca, a més d'aquesta organització, no?, d'aquesta activitat, també ha comptat amb el suport de l'Institut de Recerca i Innovació Educativa, de l'IRIE, no?, a través del GRECIP també, per mitjà del qual s'ha fet la difusió. Jo ho he dit, vull ser molt breu perquè hi ha molta de feina per fer i confiem que aquest sisè niu de suport a treball finals de grau i de màster en sociolingüística serà molt, molt, molt profitós.
no podem deixar de passar l'oportunitat de manifestar el desig que aquesta col·laboració entre institucions s'allargui per molt d'anys amb esdeveniments com el d'avui. Volen reiterar l'agraïment i, sobretot, volen desitjar molt bona feina i que tingui molt bon fruit. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tots. Jo aprofito per afegir-me a tots els agraïments que ja ha dit na Maribel. Per als insulars és importantíssima aquesta possibilitat de ser-hi, no? I que la SOC se'ns hagi donat l'oportunitat de poder participar i d'acollir d'alguna manera, de manera virtual, aquest esdeveniment és una gran cosa. Jo aprofitaré per donar-vos algunes indicacions, diríem, de tipus organitzatiu. La primera és que, bé, com ja heu vist el programa, ara començarem amb la ponència de la professora Laura Camargo. Tindreu oportunitat de poder fer preguntes i d'intervenir. Ara estàu tots silenciats, però més endavant podreu o bé parlar o fins i tot, si us convé més pel que sigui, escriure a través del xat. I després, aproximadament d'aquí una horeta, començarem amb els diferents tallers. Us sortirà una finestreta a baix. Ara ja, en tanta pràctica de Zoom, supos que tots hi esteu acostumats, amb els diferents tallers i, per tant, simplement clicant el taller al qual us heu inscrit i podreu accedir. Això és vàlid també per als experts. En cas que tingueu dubtes de si no recordeu bé quin taller estàveu assignats o això, simplement ens escriviu al xat i us ajudarem, no patiu gens. I fins i tot, si no sabeu accedir al taller, això també ho podem fer nosaltres, us hi podem enviar. I bé, recordeu això, que al final, una miqueta abans de les 2:30, hi haurà la possibilitat d'ajuntar-nos tots una altra vegada a la sala general per acomiadar-nos i desitjar-nos bones festes i bones vacances per als que sou al continent, que començaven les vacances. Nosaltres encara ens queden un parell de dies. I bé, recordeu també que si necessiteu certificats, ens l'heu de demanar per escrit a les adreces de contacte que teníeu també a l'hora d'apuntar-vos als diferents tallers. I crec que això és tot. Dono la paraula a Ana Catalina Mengual, vocal de la SOCS i col·laboradora activíssima del GRESIP. Molt bé, moltes gràcies, Maria Dalma. I moltes gràcies a tothom. La meva funció avui és presentar a Laura. Per tant, faig una breu presentació i ja començarà. Com ja ha dit Maribel, la Laura Camargo és professora titular a la UIB i es va doctorar en Filologia Hispànica en especialitat de Lingüística per la Universitat d'Alcalà. Les seves principals línies d'investigació se centren en sociolingüística, anàlisi del discurs i pragmàtica. Compta amb més de 10 anys d'experiència docent, tant a Espanya com a diversos països llatinoamericans, com per exemple Mèxic, Cuba o Xile, així com també ha impartit docència a Nova York. Aquesta trajectòria docent es completa, a més, amb la seva participació en 3 projectes d'innovació i millora docent a la UIB. Laura Camargo compta també amb més de 50 publicacions nacionals i internacionals, revistes amb índex d'alt impacte, com per exemple Peter Lang, Benjamin Slambert o Nota Bene. De la mateixa manera que ha participat també en 40 congressos especialitzats, també internacionals i nacionals, i ha estat convidada a prendre part de conferències, ponències, tallers i taules redones. Avui, per tant, ens impartirà la conferència inaugural del 6è NIU de la SOCS sota el títol La clau està en el mètode, passos metodològics en la recerca sociolingüística, quan vulguis. Voldria començar primer de tot donant-vos les moltíssimes gràcies. És un honor, és un plaer, és un repte. I la veritat és que això també és una notícia bona perquè és senyal, des del meu punt de vista, jo no sé, dic una cosa que no cal dir, però crec que és una senyal de que bufen nous vents, no? També en aquesta col·laboració que establim independentment del departament en el qual estiguem i de si som de Filologia Hispànica o no. A més, va ser un, com deia, no? Un repte, sobretot perquè jo som nou parlant, no fa tants anys que he après català i que la Societat Catalana de Sociolingüística em convidi a fer aquesta conferència inaugural, clarament és, no sé com dir-ho, és més que un honor, és una sensació de que les coses les estem fent bé,
en molts de sentits en aquesta idea de col·laborar i en aquesta idea de no tancar les portes, sinó d'obrir finestres. Llavors, moltes gràcies a la SOCS, moltes gràcies al Grecip, moltes gràcies Maria del Mar, moltes gràcies Maribel, moltes gràcies Caterina i moltes gràcies a tothom per afegir-vos avui en aquest sisseniu de la SOCS. Bé, dit tot això, que la veritat és que és un honor i estic molt contenta. Quan me varen proposar fer aquesta conferència vaig pensar una cosa, no? I sobretot vaig pensar en la idea de que de vegades quan comencem a fer una recerca i no tenim ni idea, no sabem ni per on tirar, pensant també en la meva experiència, en quan vaig començar a fer, en aquella època ja no es fan, ara es fan els treballs de fi de màster, també el treball de fi de grau, però nosaltres fèiem tesines. Abans de la tesi havíem de fer la tesina. No havíem fet abans el treball de fi de grau, era la primera passa per fer una recerca un poc seriosa, no? La recerca prèvia, com dic, a la tesi doctoral. I vaig pensar, què m'hauria agradat que m'expliquessin passa per passa en aquell moment? Què vaig trobar a faltar quan vaig començar a fer la meva tesina abans dic ja de la tesi? La veritat és que quan vam començar amb la tesi nosaltres ja teníem un acordatge, com ara vosaltres teniu també quan començau el TFM, no? Perquè ja heu fet el treball de fi de grau. Llavors, com que no teníem espais com aquests, tan interessants i tan participatius i oberts als estudiants que esteu començant a fer recerca, ens van haver de cercar la vida, no? I van haver d'escoltar persones que ens indicaven coses, però cadascú tenia el seu mètode, no? Llavors, pensant això, la conferència o la presentació que he fet és un poc la resposta en això que m'hauria a mi agradat com a persona que començava a investigar, quins trets m'haurien agradat tenir o quines passes o quin mètode per poder afrontar millor aquesta tasca de fer un treball, no? Un treball com el que heu de fer vosaltres ara quan comenceu el treball de fi de grau, o si ja heu fet el treball de fi de grau, enhorabona, perquè ja teniu ja heu avançat, ja teniu una primera passa i segurament estareu en millors condicions de fer el treball de fi de màster. Abans de començar, sí que crec que és important tenir en compte algunes coses. Vàlido? Bé, com deia abans, disculpeu aquesta petita interrupció. Jo crec que és important també tenir en compte que quan fem un treball de recerca no només estem fent una qüestió que té una finalitat transaccional, no? És a dir, nosaltres fem un treball de fi de grau i així després també de totes les assignatures obtenim el títol i el mateix amb un treball de fi de màster. Jo crec que hem de tenir en compte una qüestió importantíssima, i és que quan fem un treball de recerca del tipus que sigui, estem desenvolupant activitats i metodologies que ens poden servir al llarg de la nostra vida per qüestions com, evidentment, tenir habilitats de recerca, però també per altres qüestions que són importants, com tenir anàlisi crítica, que és un tema que ara per ara és força important, però que també estem en un moment en el qual és més necessari que mai, perquè estan passant moltes coses al nostre voltant, i jo crec que tenir una mirada crítica és cada vegada més complicat i també cada vegada més important, i també per tenir una millor capacitat de resolució de problemes. Òbviament, hem d'aplicar els coneixements que hem adquirit durant el grau o durant el postgrau, i hem de demostrar les competències necessàries, la capacitat de síntesi, la capacitat de redacció, la capacitat de comunicar, perquè després haurem de fer una defensa oral, i també, per què no, la capacitat de treball en equip, no? De vegades no estem treballant totes soles, sinó que estem treballant com a mínim amb un tutor o amb una tutora, amb un director, amb una directora, que potser també té un projecte de recerca i en el qual també estem aportant algunes coses. Després, entre les utilitats,
jo crec que ens donen també l'oportunitat, aquests treballs, d'investigar i d'aprofundir d'una manera més exhaustiva en aquelles qüestions o en aquella qüestió concreta que ens ha cridat l'atenció en altres cursos, en altres moments, i que hem triat. Ara parlaré després d'aquesta tria, que crec que és una de les qüestions més importants. També ens prepara per continuar la nostra formació, la vida professional, acadèmica, i ens dona una experiència en gestió de projectes que també va més enllà de la vida acadèmica. És a dir, fer un bon treball de fi de grau o de fi de màster i tenir aquestes habilitats ens pot servir després a l'àmbit laboral, sigui el que sigui. És a dir, independentment, torna a dir que si continuem o no amb la vida dins l'acadèmia, no? A l'universitat. I finalment, si fem un bon treball, que és una qüestió que això ja depèn també de molts factors, aquí tractarem de donar algunes claus, estarem contribuint al coneixement. I jo crec que això dona molta alegria, no? Quan has aconseguit fer una recerca que està contribuint a l'avanç del coneixement en un camp específic i si sobretot després tenim la sort de poder publicar aquest treball en revistes acadèmiques o presentar a congressos, la nostra feina, això jo crec que és una alegria afegida, no? No s'ha d'arribar en aquest punt, però si ho aconseguim, i és com una mena també de possible objectiu per motivar-nos, resulta en un final rodó, no? Que també es pot aspirar. Quin avantatge hi ha en aquesta etapa en la qual us hi trobeu? Jo crec que un dels més importants és que no teniu cap pressió, no teniu l'exigència que tenim nosaltres quan formem part ja dels cossos de professorat, de personal docent investigador de la universitat, que és aquest mantra del publish or perish, no? Que cada vegada s'ha convertit també en una qüestió més complicada per nosaltres, perquè abans era publish or perish, publica o mor, però cada vegada s'ha anat complicant més la cosa, perquè ara és publica en segons quins quartils, publica en segons quines editorials que estiguin indexades en aquests índexs, publica en aquests journals els teus papers, perquè si no, no et comptarà suficient. Vosaltres, ara, en aquesta etapa, podeu fer una cosa molt important, que és gaudir, no? Gaudir de la recerca i gaudir de la vostra tria, no? Aquesta, a més, és una imatge que m'agrada especialment perquè també de vegades és una sensació que tenim i que vosaltres, com dic, no, ara mateix no heu de pensar en això, i també em serveix perquè penseu, aquesta és una imatge generada per intel·ligència artificial, que penseu que en aquests moments en els quals tenim l'eina del ChatGPT no vull fer propaganda ni publicitat de cap tipus d'intel·ligència artificial, però tenim aquesta eina que ens juga per un costat a favor i per un altre costat que ens pot jugar també en contra, i que hauríem de tenir un altre taller o una altra conferència per poder parlar amb calma, no? de com ens pot ajudar, però alerta. Perquè si ens recolzem massa en aquesta eina, podem tenir problemes. Llavors, vosaltres esteu ara fora d'aquest perill, però hi ha un altre perill, no? Que sí que el teniu, que és recolzar-vos massa en aquesta intel·ligència artificial. Això ho deixem per una altra formació, per una altra conferència que segurament tindrem. Bé, potser que us estigueu preguntant tot això per què, no? Justament a principis d'aquest any ha sortit aquest llibre, que és un llibre que penso que us pot interessar, que es diu Per a què servim els lingüistes, va sortir al gener a Libros de la Catarata, i està coeditat per Bruno Camus, Ángeles Carrasco, Laura González, Margot Vivanco. Justament tracten de coses com aquesta que he dit abans, no? Que com podem aprofitar l'existència del ChatGPT sense que ens jugui en contra, no? I quines aplicacions podem fer des de la lingüística computacional, des de la lingüística forense, de la lingüística clínica, com són les relacions sintàctiques i quina aplicació poden tenir, com és la cortesia, és a dir, moltes vessants, moltes branques de la lingüística
que es posen en capítols separats i que ens donen respostes, no? Respostes sobretot perquè en moments de d'esgotament, quan se fa una recerca en tenim, i si heu fet ja el treball de grau sabeu que de vegades arriba un moment en el qual diu ho vull deixar tot, estic molt cansada. Aquest llibre jo crec que ens dona eines, no? També per trobar un camí, per trobar sobretot unes finalitats que no, potser de vegades no estiguin tan clares. No? És un llibre que recomano. I després també, quan dic aquí, o quan posen aquest cartellet tan guai, Tria Filologia Catalana, 100% d'inserció laboral, també estic pensant en altres filologies, no? De vegades també perdem l'horitzó de per què estem fent els nostres treballs, i crec que és important fer campanyes i mirar campanyes com aquestes, no? Que ens donen aquesta idea de que estem fent una cosa que després tindrà una aplicació i que ens donarà accés, si tot va bé, a una feina, a més, una feina que pot ser molt diversa. I això sobretot ho dic per motivar-nos, no? No per una qüestió de que facem només els treballs per poder trobar sortides laborals, perquè jo crec que estem en l'etapa, ja ho he dit, de gaudir, però sí, però també hem de tenir clar, no?, quin és el nostre horitzó i que hi ha sortides i hi ha un futur quan acabem la nostra formació. M'agrada molt aquesta... jo som del Barça, encara que som de Madrid, i aquest és un dels meus entrenadors favorits, no? I deia això, sortiu i gaudiu, no? Ara esteu en aquest moment en el qual podeu triar un tema que us agradi i podeu sortir a jugar i gaudir, i no preocupar-vos d'altres qüestions que arriben més tard una vegada ja, si passa el tema, no? Si vols, consolides la teva carrera acadèmica. I jo crec que un dels... I aquí començo, no?, amb els tips aquests, amb les recomanacions o les qüestions importants que volia destacar avui. Una de les qüestions més importants és la tria del tema del vostre TFG i del vostre TFM. Estem en un moment en el qual triar un tema és tan important com desenvolupar aquest tema bé. Ara veurem què podem fer per desenvolupar-ho bé. Però aquesta primera passa de la tria us farà gaudir més si la feu tenint en compte, crec jo, aquestes qüestions, no? Si trieu un tema que us agrada o que t'agrada, no? Si és un tema que t'ha cridat l'atenció al llarg de la carrera o recentment. Per exemple, jo us explicaré una cosa a manera d'anècdota que crec que és curiosa, però és també un reflecte de tot això, no? De que aquestes coses passen. Al llarg de la meva carrera, jo havia més o manco decidit que faria filologia medieval, és a dir, que faria, que volia fer literatura medieval. No tenia molt clar si em centraria només en la part literària, volia estudiar les dones de l'edat mitjana, o si també faria una mena... perquè la fi segurament hauria acabat fent les dues coses, no? També de història de la llengua, per tal de poder fer edicions crítiques, d'Anna Christine de Pissant, que era una autora que m'agradava molt. I el cinquè curs, jo vaig fer un grau, sinó una carrera de 5 anys, vaig tenir l'assignatura de sociolingüística i això va capgirar absolutament el meu interès cap a la lingüística, a més de caire més social. Però durant aquests 4 primers anys jo volia fer literatura medieval. Vull dir que en un moment donat no saps quin és aquest tema que més t'agradarà fins que acabes la teva formació, no? del grau, o potser el TFM també és una... us passa el mateix. Penseu que voleu fer una cosa i en el darrer moment descobriu. I llavors aquest descobriment, aquesta qüestió que us ha cridat l'atenció és molt important i us heu de deixar també dur per aquesta intuïció, no?, de que un tema us agrada. Clar, normalment ens diuen que és millor que facem una aportació rellevant d'un tema innovador. Si és un tema bastant desconegut sobre el qual no has trobat gaire informació, llavors hi ha una errada d'informació, perdoneu, això és el corrector, que és el pitjor enemic. Dicen que el corrector segurament és el pitjor enemic de l'ortografia, el corrector.
I aquesta idea de novedat i que sigui un tema força desconegut també és un incentiu, o també tot el contrari, que sigui un tema del qual has llegit, del qual ja has trobat bibliografia, del qual ja en saps i que, bé, és més fàcil trobar no només dades, sinó que a més ja tens un coneixement sobre ell, no? Jo crec que per desenvolupar, una vegada que heu triat el tema i dic que és una qüestió important per desenvolupar el vostre treball, el 50% és el mètode. És a dir, no diria que el 50% és la tria del tema, però la tria d'un bon tema és un percentatge important, ara no m'atreviria a donar una quantitat, una xifra, però tenir un bon mètode, sobre el qual ara parlarem, sí que crec que us pot donar un altre 50%. Quan estem en aquesta vessant de la lingüística de caire més aplicat, clar, els temes es disparen, no? Òbviament, jo ara no m'atreviria a esgotar la quantitat de temes i pues, al final us posaré alguns exemples de treballs que he tutoritzat, perquè vegeu que la quantitat de temes possibles és al·lucinant, no? Sobre quines coses he investigat jo fins ara, perquè vegeu aquesta dispersió temàtica, tota segurament amb un paraigües general, que és el de la lingüística aplicada, o la lingüística de corpus, m'atreviria a dir, no? És això, l'únic que veig que tenen en comú totes aquestes qüestions, que és que, com veieu, estan dintre del camp de la variació, de les ideologies i actituds lingüístiques, de l'anàlisi de la conversa, de l'anàlisi del discurs i de la pragmàtica, no? Jo he treballat sobre aquest grapat de temes que teniu aquí i segurament algú més que m'he deixat, no? Però mireu quina varietat tan curiosa, no? Representacions del discurs en la narració oral, cites directes i indirectes, entrevistes semidirigides també a la conversa col·loquial, variació estilística de registres i l'estudi del lèxic dels millennials, de la generació dels millennials, al rap social fet en Espanya, discurs polítics de les dones de l'extrema dreta, actituds i ideologies lingüístiques cap a l'habitatge de l'espanyol a Mallorca, desenvolupament de la competència pragmàtica de nens i nines amb trastorn de l'espectre autista, res del castellà de Mallorca, funcions pragmàtiques de la silència a la conversa i la seva variació sociolingüística, marcadors del discurs a l'espanyol medieval i actual. Aquí mireu que ja ha sortit això de la qüestió de l'edat mitjana que havia abandonat, no? Vull dir que són moltíssimes coses que direu, bé, i què és el que... quin és el fil conductor de tot això? El fil conductor és que són temes que m'agraden, són temes que jo he triat en un moment donat i que han cridat la meva atenció i, no sé com dir, han fet que sigui més fàcil, que fos més senzilla fer una recerca sobre això. Ara, ja per no allargar més aquesta presentació o aquesta part prèvia, passaré justament a explicar això, no? Els 10 passos que a mi m'han ajudat per fer un treball de recerca. No són coses novedoses segurament per ningú, vosaltres, però sí que crec que em detindré en explicar algunes cosetes que en un moment donat potser que us puguin ajudar, no? De la revisió bibliogràfica, i ara posaré també una diapositiva sobre maneres de fer revisió bibliogràfica, és a dir, maneres de llegir la literatura existent, és la primera passa i és una de les passes més importants, no? Quan hem triat un tema que ens agrada molt, per exemple, jo l'any 2007 em vaig adonar, l'any 2007 feia poc temps que havia, era poc temps relativament, que havia aconseguit el meu doctorat, i em vaig adonar que m'agradava molt el llenguatge del rap, no? És a dir, que m'agradava com un objecte d'investigació. M'agradava el rap, i m'agradaven les dones raperes, també els homes, però especialment això, i vaig pensar, això és un tema, això podria ser un tema de recerca? Es podria fer recerca sobre rap? I l'any passat, l'any 2023, vaig acabar dirigint la primera tesi doctoral que s'ha defensat a l'estat espanyol sobre sociolingüística aplicada al rap social, no? Justament al tipus de rap que m'agradava. Llavors,
Quan vaig començar a fer una revisió bibliogràfica sobre aquest tema, segurament no, ara ja no me'n record, però estic segura que la primera sensació que vaig tenir és aquí hi ha un forat que cal omplir, no? Als Estats Units o altres països europeus, com a França, hi havia moltíssima bibliografia, però aquí no n'hi havia tanta. És a dir, amb la mateixa revisió bibliogràfica identifiques ja certes llacunes i estableixes alhora un marc teòric sòlid per al teu estudi. Aquesta és la intencionalitat. Ara miraré també com es pot abordar aquesta revisió bibliogràfica. La segona passa és absolutament necessària. La segona i la tercera, jo de vegades les miro com una mateixa passa, perquè crec que estan molt relacionades. Evidentment, enumerar els objectius que han de ser breus, han d'estar ben definits i que han de partir de la revisió feta, val? De la revisió feta i d'allò que tu vols aconseguir, es redacten en infinitiu i clarament estan relacionats amb la formulació de preguntes de recerca, també basades en la bibliografia. Per això dic que aquesta primera passa de la revisió bibliogràfica és molt important. Aquí hi ha un debat en el qual ara tampoc no em puc ficar, perquè això ens donaria per fer una classe i de fet ara justament en l'assignatura que estic donant el màster que teníem al nostre departament, una assignatura que es diu Investigació Pragmàtica, fa uns dies amb les meves alumnes vam estar debatint sobre com és el mètode científic, si el mètode científic té caràcter inductiu o deductiu, no? Si se fan les hipòtesis primer i després vas avançant, o si mires les dades i després formules les hipòtesis, formules les conclusions, és a dir, aquest debat és un debat llarg del mètode científic, de Karl Popper, i de si ho fem d'una manera o d'una altra, però jo dic que, en general, aquesta lingüística que nosaltres fem, que jo faig, la faig més aviat des del mètode inductiu o des d'un mètode d'anada i tornada. És a dir, no és 100% una cosa, sinó que fem una mescla, que és una mescla més virtuosa, no? Que això millora el producte, des del meu punt de vista. Potser després, sobre això hi ha debats, hi ha debats de la pragmàtica, hi ha hagut un debat interessant entre la Victoria Escandell i el Salvador Pons sobre si s'hauria de fer inducció o deducció en la investigació lingüística, però ja he dit que des del meu punt de vista tot millora quan te n'adones que les dues coses no són incompatibles, no? I que es poden fer l'argument deductivista i l'argument inductivista, es pot conjugar i compaginar. Bé, quan us deia que la lectura de la bibliografia és una qüestió fonamental i que aquesta passa és una passa que us donarà després, us obrirà portes, no? Ens trobem amb dubtes sobre com podem llegir, no? Clar, penseu que en un principi, per un TFG, no llegireu tant, però a mesura que avanceu, quan arribeu al TFM, i sobretot si després continueu la vostra tesi doctoral, les coses es compliquen, no? Tenim moltíssima bibliografia per llegir. Moltíssim. Això en el cas que sigui un tema que ja s'ha tractat. Val? Us volia dir que fins i tot en el cas que trobeu un tema poc estudiat, sempre, sempre hi ha coses que llegir. Sempre, sempre tindreu bibliografia que si no és específicament sobre el tema, estarà relacionada. S'ha escrit moltíssim sobre coses que potser vosaltres no heu imaginat. I sempre trobaríeu bibliografia que digui. El cas és que una vegada que heu accedit a aquestes lectures i teniu un temps limitat, perquè no tenim tota la vida per poder llegir-ho tot, això és pràcticament impossible, hem d'abandonar aquesta empresa ambiciosa de llegir-ho tot, hem de triar també com llegim, no? Aquí tenim una foto, una captura d'un article recent d'uns investigadors que han demanat a altres investigadors com llegeixen la bibliografia, no? I si primer es fixen en la metodologia, les figures o els gràfics i les tables, o l'abstract, la introducció, les conclusions. Com veieu, hi ha moltes possibilitats per poder accedir a la bibliografia i per poder fer una bona lectura.
Jo tinc un mètode que he perfeccionat, vull dir que no sé què, quan vaig començar no tenia ni idea, però ara per ara, com ho faig per poder llegir més ràpid, no? Coses que són del meu interès. Jo vaig a l'abstract i si no és suficient vaig a la introducció, de vegades els bons abstracts o resums dels treballs donen moltíssima informació molt bona, és a dir, condensen molt bé què és el que fa el treball de recerca, l'article en qüestió, el capítol en qüestió. Després vaig a la metodologia, que és molt important i que la metodologia ens ajuda molt. MIR, gràfics i tables, les que m'interessen més. Conclusions, i sí, la bibliografia. Vosaltres ara esteu dient, aquesta dona està obsessionada amb la bibliografia. No és que estigui obsessionada, però quan vaig començar, per exemple, la meva tesi doctoral, vaig trobar moltes vegades que un treball no em servia molt, un article, un llibre fins i tot, un capítol d'un llibre, però em permetia votar altres referències bibliogràfiques. Llavors, si un article no és molt... Penseu, aquest article en realitat no em servit molt, i anau a la bibliografia i trobau un altre que sí, aquest article us ha servit molt. Val? Llavors, no deixeu de fer servir la bibliografia per tenir aquesta possibilitat de votar altres referències que us puguin ser d'ajuda. I un altre consell important, quan aneu acumulant moltes referències bibliogràfiques que hagi cercat i que hagi trobat via internet o que us hagin enviat per prestatiu de bibliotecari, si és el cas, o que hagueu anat fotocopiant de la biblioteca, creeu carpetes temàtiques si veieu que la cosa comença a dispersar-se massa, perquè si no, no trobareu on he llegit cada cosa, on hem llegit cada cosa, i això després dona molta ràbia. No és un consell aquest de fer carpetes, abans es feien les fitxes bibliogràfiques, també és una bona idea fer fitxes bibliogràfiques, fer petits resums del que heu trobat, dels findings més importants del paper que en qüestió, però com a mínim teniu ordenat al vostre ordinador aquestes referències, perquè si no és un desgavell. Bé, continuem avançant i la metodologia per jo és la mare de totes les batalles, no? El mètode de recerca per abordar el vostre objecte d'estudi, que és aquest punt 4, és punt 4, punt 5, punt 6, realment aquests tres punts són la part metodològica, la part de la creació del vostre corpus de dades, no? I jo crec que si això ho feu bé, teniu també, jo diria ja, l'altre 25% guanyat, no? O més. Haver triat un bon tema, un tema que us agradi, un tema del qual no us faci mandra llegir, cercar la bibliografia, la literatura existent, i tenir una bona metodologia per abordar el vostre objecte d'estudi, jo diria que amb això teniu ja el 80%, és a dir, això és moltíssim, no? El disseny metodològic és una de les qüestions que en sociolingüística almenys és més important, més del percentatge que he dit, és en qüestió metodològica sociolingüística, és el cubell de l'ou, no? I aquí el que es fa és decidir quines tècniques utilitzareu per analitzar les dades del treball, no? I decidireu, prendreu decisions, perquè una cosa que no he dit, però que ja segurament heu escoltat alguna vegada, no? La recerca i fer recerca és prendre decisions constantment, és una presa de decisions permanent, i en aquest disseny metodològic és, jo crec que el moment de la recerca en el qual esteu prenent més decisions. Decisions sobre si fas enquestes o si fas entrevistes. Com fas les entrevistes? O si analitzes un corpus de dades que ja existeix, que ja és existent, no? O si feu observació participant i enregistrau. Si enregistrau, com feu els enregistraments? Perquè, clar, això de fer servir una gravació secreta, no? Una gravadora, tenir la gravadora oculta mentre feu les gravacions, mentre recopilau les vostres dades, això té molt de problemes de caire legal, no? Llavors, aquesta presa de decisions sobre com recopilar les dades és una de les qüestions que jo crec que capdals, no? I hem de tenir en compte, torno a dir, els perills de
de determinades qüestions. Ara tenim els comitès d'ètica aquí a la universitat, a l'UIB, tenim el CER, no? El Comitè d'Ètica de la Recerca, que ens ajuda a, per exemple, validar els nostres, la nostra manera de, la nostra tria metodològica, no? És a dir, si jo faig una enquesta i l'he d'aplicar a nins i nines, el comitè d'ètica pot decidir que això no és ètic, no? Que estic abusant d'alguna manera o que els experiments que vull fer no són ètics si no compleixen amb els estàndards perquè es considera una recerca ètica. I tot això ho hem de tenir molt en compte, no? La selecció dels participants del nostre estudi, això és fonamental, no? Quin tipus de població volem estudiar? Vosaltres ja coneixeu les variables clàssiques en sociolingüística, l'edat, el gènere, el sexe, el nivell d'instrucció, classe social, llengua dominant, però podeu afegir-ne d'altres, és a dir, depenent del que us interessi, vosaltres també heu de triar les variables que són importants en el vostre estudi, no només els participants, sinó també quines variables seran el centre de la vostra recerca. En relació amb això, el tema de l'obtenció de dades i després el fet que tots els materials estiguin degudament anonimitzats, no? La gent, els investigadors recopilant dades, fent corpus de dades d'entrevistes semidirigides o converses col·loquials o el que sigui, perquè tota la gent que ha participat no té per què veure la seva vida privada personal exposada, no? Tot s'ha de anonimitzar degudament i les persones que han estat registrades tenen drets també, drets a, si demanen escoltar el que han fet, les gravacions, tenen el dret a... Nosaltres tenim l'obligació, millor dit, de donar-se. I després ve la part de l'anàlisi. I la part de l'anàlisi també, això és un altre món, això també és una presa de decisió constant, no? Què feim? Fem un anàlisi més de tipus qualitatiu, fem un anàlisi quantitatiu, fem servir o no estadística inferencial, fem servir el programa o no SPSS, no? El CFSS, l'Estatística o Package for the Social Sciences, o fem una estadística de pa i xocolata, que és una estadística bàsica només amb percentatges generals, mitjans o mitjanes, o fem una combinació de tots dos, no? Una combinació de qualitatiu i quantitatiu. Això també és una part important i quan més avançam en la nostra etapa com a investigadors i investigadores, ens hem d'afrontar a nous reptes, no? No és el mateix quan comences a fer un TFG que quan estàs fent ja articles després de ser doctora, el nivell d'exigència també torna a dir o torna al primer punt d'aquell que deia d'on vulguis publicar. Ens estem ja apropant a la part final. La interpretació del resultat, això és importantíssim que es faci sempre dins el marc teòric, que els resultats responguin a les preguntes de recerca o a les hipòtesis que heu establert en un començament, en un principi, que identifiqueu patrons, tendències i relacions significatives entre les dades i, molt important, jo crec que s'han de posar sempre la interpretació dels resultats en funció d'allò que hem plantejat al marc teòric, no? No interpretar els resultats en un buit, sinó en relació en el que ha estat el nostre fonament, no? Teòric per poder fer el treball. La redacció, jo sempre als meus estudiants sempre els dic que amb aquests 7 punts la cosa marxa, és a dir, la redacció, que és molt important, has d'evitar coses. Ara fa poc m'ha passat, he estat víctima d'un plagi i justament és una qüestió que sempre dic molt als meus estudiants, no? Per favor, citeu de manera adequada les fonts, no? I no caigueu en mala praxis acadèmica, sigueu també ètics, no només perquè el servei o el centre aquest d'ètica ens ho digui, sinó perquè tenim l'obligació ètica de, com a investigadors de la universitat pública, a més, de no copiar i de referenciar bé sempre les lectures que hem fet i els autors i autores, no? I aquestes 7 passes, jo crec que són passes que donen, una vegada que hem fet tot el que he explicat, donen una garantia d'èxit, no? Si tu fas una bona introducció, un marc teòric amb aquestes referències bibliogràfiques, una bona metodologia, recordeu, el moment de les tries
i de les preses de decisions. Un apartat de resultat. Aquí el cinquè punt de discussió, he de dir que és un punt que es fa servir molt a l'acadèmia americana, especialment. Aquí en els, a l'àmbit de l'estat espanyol trobareu articles en els quals, o capítols en els quals no hi ha discussió, perquè tot es posa a l'apartat de resultats i a les conclusions. Però a la lingüística als Estats Units sí que la discussió és una part important, no? Les conclusions i la bibliografia. Amb aquests 7 punts heu fet un treball i una tesi també. Bé, després dels anexes, l'apartat 8è, de vegades, clar, de posar els anexes de les conversacions que hem transcrit o dels qüestionaris que hem fet servir, etc etc. I, finalment, revisió, defensa i difusió de resultat. Clar, aquí ve la part interessant, no? La part interessant en el sentit que heu acabat ja després de tot aquest esforç i de totes aquestes passes i de totes aquestes decisions que heu pres i arriba el moment de fer una bona revisió, no? És a dir, una revisió per garantir que tot està clar, que tot és precís i, torna a dir, una segona revisió d'ortotipografia i expressió, ho he avançat, no? No oblidis que el corrector és el pitjor enemic de l'ortografia, el corrector de vegades ens diu amb les passades i hem de fer segones i terceres revisions. Sé que no tenim temps de vegades per revisar-ho tot, he vist que aquí se m'han colat algunes etapes i això tampoc no passa res, vull dir, és humà, però si fem bones revisions ens estalviarem disgustos d'aquest tipus. I després preparar la defensa del treball, no? Que això és una altra xerrada, i us he enllaçat aquí una pàgina de la Pompeu a la qual tenen molt bons recursos per fer exposicions orals, presentacions, classes. Sobretot és un grup de professors i professores que ha fet una feina molt bona de cara a l'expressió oral davant d'un públic i tenen... ara no tinc temps, no? Però si podeu, passeu un vot i veureu que coses superinteressants i que us poden ser de molta ajuda. I després, si el treball és de qualitat, podeu considerar difondre els resultats, no? On es pot fer aquesta difusió? Publicacions acadèmiques, evidentment, a col·loquis, seminaris, cursos d'estiu, xerrades a la vostra universitat, o també presentacions a congressos de comunicacions o de pòsters, no? Alerta també si us plantegeu publicar amb això dels índexs i els factors d'impacte que us deia al principi, no? que ara és una exigència que tenim i que cada vegada s'ha posat això pitjor, que ja no és publish or perish, sinó publish en quartil 1, quartil 2, a més, aquests índexs o aquests índexs d'impacte. Tot això hem de tenir també, hem d'anar alerta, hem de tenir en compte que la picaresca existeix i que hi ha, per exemple, hi ha una base de dades que és molt important, que es diu Scopus, i com veieu allà s'ha creat una fake que es diu Scope Database, Scope, i que és mentida, no? Que està funcionant i que no serveix per res. I com aquesta, Journal Factor, Site Factor, totes aquestes que he posat aquí són fake, no? Llavors, quan arribem a aquest punt, si tot ha sortit bé i si heu seguit bé aquestes passes, segurament estareu en condicions, sobretot després d'un treball de fi de màster, de publicar, aneu alerta també amb aquestes qüestions. Bé, això és un petit acudit, no? Si decidiu anar a un congrés, aquest organigrama us pot ajudar també. Està fet en clau humorística, no? A prendre decisions. Aquest és un organigrama de presa de decisions de treballs de recerca centrat justament en si anem o no anem a un congrés. Òbviament tot, com veieu, desemboca en si tenim o no diners en el pressupost, però la tria a mi em recorda moltes vegades als pensaments que feim quan estem prenent decisions, no com aquesta, sinó de les que us he parlat abans. I bé, ja vaig acabant. Aquí us he posat alguns exemples d'articles recents meus, perquè, bueno, senzillament perquè veieu
resultats, els resultats, perquè siguin, vull pensar que són resultats adients, resultats coherents d'una recerca feta seguint aquestes passes que us he explicat, no? Dels temes que us deia abans, els temes que tan diversos i tan diferents que he estudiat, no? Silencis a la conversa entre les dones en espanyol, no? Si és o no una expressió d'un estil conversacional específic de les dones o què passa aquí, no? Amb una classificació dels silencis, una proposta pragmàtica, també amb un anàlisi estadístic, amb un anàlisi de freqüències, també aquí no surt, però també hem fet proves d'estadística inferencial, amb els p-values aquests famosos. Una altra manera de fer lingüística de corpus que no estigui basada en converses és aquesta que us explicava abans, també, no? Fer servir un corpus de cançons de rap de raperos i raperes de l'estat espanyol, millennials, d'una generació concreta, per estudiar el lèxic millennial, no? És a dir, reivindicar que del rap es pot fer també una font d'estudis i que a més a més podem abordar i podem estudiar el discurs i el lèxic concretament dels joves d'una generació fent servir cançons d'un estil com aquest, i aquest és el corpus, no?, de dades de la nostra investigació que vam fer amb en Francisco Checa, que és l'autor de la tesi que ja us deia abans, vale? Està publicat a la revista Oralia l'any passat. Són coses recents que ha anat fent, val? Aquesta taula pertany a un llibre publicat a Peter Lang sobre l'anàlisi del discurs de l'extrema dreta, també basat en un corpus de dades de tuits emesos per líders de l'extrema dreta espanyola. Això està fet amb el software Sketch Engine, també, que no n'he parlat, però és interessant, una anàlisi de les paraules més repetides en aquest cas en les dones líders de l'extrema dreta espanyola, que també és un tema del qual estic publicant ara darrerament. Ha sortit a principis d'enguany un article a Discourse and Communication i l'any passat un capítol també de Peter Lang, no?, sobre marcs de representació de les dones actives per les dones líders de Vox. Torno a dir que el fil conductor de tota aquesta dispersió temàtica és el treball en corpus de dades lingüístiques i un anàlisi que està sempre basat en aquestes passes que us he dit. És una mostra, no?, de com es poden fer coses molt diverses si se segueix una metodologia comuna, un mètode comú, i partint sempre d'un anàlisi basat en corpus de, en aquest cas són tuits, no?, però si no de converses, o si no de converses col·loquials, o si no de converses en entrevistes semidirigides, que no són converses com a tals, no? Són entrevistes, i tot això ens pot donar, com dic, una cohesió encara que els temes siguin molt, molt diferents. I finalment, acabaré amb aquests exemples de temàtiques de treballs de fi de grau, algunes temàtiques, he fet una tria entre les que he considerat que eren, bueno, no sé si més interessants o més diferents, de TFGs i TFMs que he dividit en els darrers anys, perquè vegeu, no?, les grans possibilitats que hi ha, no?, per poder fer triars, gesticulació en parlants bilingües, la construcció en plan, no?, el famós en plan. Després d'això, justament, us he de dir que vam publicar un article que va quedar molt, molt bé sobre l'en plan, el castellà parlat a Mallorca, els joves, basant-nos en tres corpus de dades: un corpus d'entrevistes semidirigides, un corpus de conversa col·loquial i un corpus de whatsapps. Jo estic coordinant la recollida d'un corpus de whatsapps de joves de Mallorca i és una bona font de dades i ens poden fer coses interessantíssimes. Pragmàtica intercultural, anàlisi de la cortesia verbal en espanyol i persa, una alumna meva que tenia amics o amigues, un amic, no estic segura ara ben bé, a Iran, i que havia après un poc de persa i que en els seus viatges va fer un quadern de viatge i va anar anotant coses i va fer aquest treball meravellós de fi de grau sobre
sobre cortesia verbal en espanyol i persa, un treball que és dels que més m'agrada dels que he dirigit apenament, sobre la qüestió del sociolingüisme, no? Si se gira o no se gira la llengua aquí a Mallorca del català i castellà a joves que presenten una aparència racialitzada, un treball d'una Sandra Colgat. L'ús d'anglicismes en cantants urbans d'espanyol, fixeu-vos, no? Coses també interessants relacionades amb el món de la música. I aquest treball de fi de màster del Carlos Guardiola, el tribunal del qual hi va ser justament a Maria del Mar, amb el rei, d'anàlisi lingüístic de les llengües de les xarxes socials en un entorn superdivers com el cas d'Ibiza i Formentera. No? N'hi ha més, podria haver posat tres diapositives més, però ja no us vull cansar. I res, us desitjo una bona feina i torno a donar-vos les moltíssimes gràcies per aquesta convidada i per la vostra atenció. Sí, moltes gràcies, Laura, i gràcies, Maria del Mar, per la teva atenció. Ara sí, obrim torn de paraules, de preguntes, millor dit. Si qualcú vol comentar, també recordeu que podeu escriure per xat. Maria del Mar, sí, veig que tens la mà alçada. Una mica per trencar el gel. Moltíssimes gràcies, Laura. Ha estat interessantíssim i tant de bo, jo abans de començar el treball de final de grau, hagués tingut una conferència com aquesta, no? Perquè m'hauria anat bé, m'hauria estalviat molt de mal de caps i de vegades moltes patinades, no? Que està bé que un n'aprengui, no? I possiblement n'aprens encara més si són coses que toques en les mans, no? Que si et diuen no facis això, quan descobreixes que efectivament no hauries de fer això, és com, d'acord? Però sí, vull dir, tenir una conferència així, recursos així, la veritat és que està molt, molt bé. Jo no està en una pregunta, sinó més aviat discutir un tema que tu has tret i que jo estic totalment d'acord, que és la cosa de la tria de la metodologia, no? Que efectivament és un tema, jo crec que molt important, els tutors de TFGs, TFMs i altres treballs de recerca ens esforçam a dir, bé, al moment de triar la metodologia jo crec que has de tenir molt en compte això, que estudies i que pretén respondre, no? Si no saps molt bé quines són les preguntes, difícilment trobaràs la manera de contestar-les. Però també treure una mica de ferro aquesta cosa de dir, bé, potser no cal aquesta cosa que deies a banda, de dir inductiu o adductiu, potser podem intentar integrar diferents aproximacions, no? Que la teva xerrada també anava amb aquesta direcció, no? I que probablement el mètode més encertat és aquell que intenta això, seguir diferents aproximacions, la mateixa cosa, mirar-la de maneres diferents, i si després aconsegueixes arribar allà mateix, doncs molt bona cosa, no? Vol dir que en realitat els resultats són molt potents. I al mateix temps també pensar de dir, bé, un TFG tampoc no és l'obra de la teva vida, tampoc no ho és un TFM, ni tan sols una tesi, no? I no passa res, no? Si després veiem que bé, que allò que havia dit en un treball anterior al final no ha estat així i ho pots refinar, reformular i fins i tot et pots contradir, no? I no passa res. Per tant, una mica volia reforçar i donar-te les gràcies per destacar aquesta idea de dir intentem fugir dels plantejaments aquests exclusius de dir no, sempre un plantejament deductiu o inductiu o sempre aquesta metodologia. Perquè crec que justament és aquesta cosa d'anar explorant, anar integrant i sobretot estar oberts, no?, a les noves metodologies que també estan sortint contínuament. Totalment d'acord, Marc. I de fet, aquest debat que és molt interessant, aquest debat que deia que van tenir... Jo me'n recordo que estava jo fent, o acabava de fer la tesi, o estava fent... Ara no me'n record... No, estava justament acabant la tesi durant el debat que van tenir a Maria
Nariki Escandell, la Victòria Escandell Vidal i en Salvador Pons, de l'àmbit de la pragmàtica, i justament aquesta sensació de... No, jo crec que aquestes dues persones viuen en un altre planeta, no? Perquè quan tu treballes a la recerca concreta i t'enfrontes a les teves dades, les que siguin, necessites de les dues coses, és a dir, no te pots tancar, no pots dir, no, com que jo som purista, home, no sé, el purisme doncs, del flamenco puro, però jo no crec que sigui que nosaltres a l'acadèmia i a la recerca, si volem fer les coses bé i si volem ser honestos, haguem de ser puristes. Jo crec que això ens condueix segurament a cul de sacs, no? I a no desenvolupar o a no treure els millors resultats d'allò que estem investigant. Llavors, totalment d'acord en que no ens hem de tancar ni hem de prendre la decisió d'anar per un camí i aquest camí és la veritat revelada. No, no, no. Res d'això. I de vegades també fas camins d'anada i tornada. És a dir, comences d'una manera i de cop tornes al mateix punt, però ja has tornat amb un altre bagatge, no? Ja has mirat bé, has analitzat. Però és impossible analitzar des de... Aquesta és una altra sensació que tenc, no? una percepció de fa temps. És impossible analitzar cap tipus de lingüística o de desenvolupament del llenguatge sense tenir una hipòtesi prèvia, perquè tothom som parlants. La nostra professió vitalícia com a parlants ens permet tenir intuïcions. És impossible no tenir intuïcions. Quan jo vaig mirar les narracions orals a la meva tesi, les narracions orals conversacionals, i volia analitzar les representacions discursives, com es parla del discurs a la narració oral de caire conversacional, jo tenia unes intuïcions, ja les tenia des de la carrera, que m'ho va interessar, des de cinquè any, que es convertiré en professora lingüística, ja tenia unes intuïcions. Llavors és impossible que les coses venguin o només de l'observació de dades o que tot sigui refutar l'hipòtesi zero, perquè si no estàs fent una veritable investigació, no estàs avançant en el coneixement científic, sinó refutar l'hipòtesi zero. Bé, tot això jo crec que són coses en les quals no hem de fer ni sectaris, ni tancats, ni res d'això. Totalment em tomaré en això. Moltes gràcies. Sí, jo també pensava, Laura, ara amb això que comentaves quan explicaves al principi que t'hagués agradat que t'explicassin abans de començar a fer o TFG o TFM o tesi, que ara és de res, és el meu cas. M'ha agradat molt totes aquestes imatges que has proposat, o en clau humorística també, de pensar en un congrés, de publicacions, i sí, o sigui... Moltes de vegades, sobretot ara, amb el meu supervisor, també pensam, a vegades fent coses que penso, ostres, hagués estat molt millor que haguessin començat per aquí, tal vegada, no? Coses que no hi penses, que no saps, o que no venen en el cap, però que acaben de ser molt, molt lògiques després, no? Així que sí, jo crec que és molt, molt útil tenir-ho com a... Sí, com a línia d'actuació, de planificar-se. Però sí, a vegades costa saber què vols trobar. I com a vegades allò que deies, que tothom té una intuïció, a vegades costa fer-te fora d'aquesta intuïció per no ficar-t'hi tu a dins, no? Amb això que parlaves d'ètica o de ser honestos també, fer recerca honesta i tal. I és, a vegades no saps què és la meva intuïció o què és dades o... Sí. Per tant, moltes gràcies per això. Gràcies a vosaltres, sí. Molt interessant. Podríem estar parlant d'aquest tema. I també crec que és una qüestió interessant això que deies de prendre distància i mirar les coses amb un lleuger somriure, no? Perquè la recerca i el món acadèmic de vegades és un poc gris i té com... És una feina en solitari. Tanta sort que tenim equips de recerca, no? Quan el tenim per poder posar en comú i no treballar tot sol, no? Però cal posar-li un poc de sentit de l'humor, perquè si no la feina és molt gris i de vegades és...
una costa que costa massa pujar-hi, no? I res, sí, és necessari això, prendre distància, somriure i sobretot si se pot fer feina en equip, molt més que fer-la tota sola, no? Jugar amb totalment companys i companyes, sempre, no tothom ho veu així, eh? Jo ho dic, això és una percepció, però és compartida, no tothom ho veu així. Quan tu fas un article, un capítol, o que sigui, un llibre, o que sigui, amb una altra persona, o amb dues, tot millora molt. És que és al·lucinant la, no sé, la diferència entre un article. Home, hi ha gent que ho fa tot molt bé tota sola, no sé, jo tampoc no vull dir que, no, que això no sigui possible, no? Però com milloren els resultats quan hi ha quatre ulls i dos cervells, com a mínim, no? Pensant sobre el mateix objecte d'estudi. Les coses són al·lucinants, es multiplica. Per jo no és una suma, es multiplica, no multiplica, sinó. Sí, no, i ja no només has fet de resultats en si, sinó també has fet d'estar acompanyada i no sentir-te tant tota sola. Sí. Maite, crec que tens una pregunta o comentari. Primer de tot, moltes felicitats. Laura, m'ha encantat la teva conferència, sobretot perquè està plena de bons consells, no?, pels nostres estudiants. I posar una mica d'ordre, no?, el que és una mica de vegades caos, no?, de per on començo, què he de fer. De vegades són molts passos, no? I sabem que un treball no és tan seqüencial com pensem, no? Has de fer coses en paral·lel, no? Moltes vegades. Una de les coses que preocupa molt els nostres estudiants en general és quan és prou la recerca bibliogràfica, no? Mm-hmm. És que vivim en una, com aquella foto tan fantàstica que ens has presentat, que és una mica agobiant, no? Quan creus que és suficient, no? De fet, saps mentalment que mai és suficient, no? Però és una angoixa molt comuna, no? Fins quan he de llegir? Què m'estic perdent, no? Una mica de FOMO, no? Fear of missing out. Ho tenim tots, eh? I és impossible seguir tot, no? Realment, m'agradaria saber com tu ho portes, això, i quins són els consells que dones als teus estudiants per dir, a veure, no? Fins a quin moment ja és suficient el que has fet en aquest nivell? TFG, un nivell. TFM, un altre nivell. Tesis, un altre, eh? Però hi ha límits, no? I aquesta angoixa l'hem d'anar pal·liant, eh? També, amb els estudiants. Merci. Una pregunta complicada i en la qual jo no som bona per donar consells, perquè jo sempre he tingut la tenc encara la tendència de dir més del que puc fins i tot assimilar. M'agrada llegir molt, és una cosa que m'ha agradat sempre i m'he perd molt per molt de temps. No crec que sigui una pèrdua de temps, però no som bona en això, no som bona tallant i dient fins aquí hem arribat, perquè cada vegada que arribo una cosa o que arrib a una referència bibliogràfica que crec que té alguna cosa interessant, sempre és cert que té alguna cosa interessant, però potser ja això ha estat expressat d'una altra manera en una altra lectura, o ja ho has vist expressat amb altre, o a partir d'altres dades, no sé. És un repte saber aturar i crec que en un nivell de TFG i de TFM també, i del tesi doctoral de tot en realitat, és un aprenentatge que s'ha de fer i és una necessitat. Has d'aturar, no pots dir-ho tot. I aquesta qüestió que a mi em passa molt d'anar votant, és a dir, un article potser no és molt bo, però tinc una referència bibliogràfica que m'agrada molt i voto una altra i en aquell he trobat una altra que em deixa arribar una altra, em fa arribar una altra, i tot això és molt de temps. Llavors, s'ha de posar fi en un moment donat, aquesta afecció a votar d'un article a un altre, o d'un llibre o d'un capítol a un altre, i bàsicament tu saps quan el marc teòric està ben armat, és a dir, quan comencen a repetir-se les referències, per exemple, no? Quan dius, això, ja, aquesta persona és l'origen de tot, no? Jo, per exemple, que me vaig trobar Goffman, en Goffman sortia per tot, i quan diferents estudis o estudiosos i estudioses
feien referència a Goffman, més o menys ja sabia que no m'anaven els tirs, no? Sabien que ja passaria alguna cosa relacionada amb l'interacció en el ritual de Goffman, no? Amb aquestes idees, o de la face de Goffman, no? Que apareix en el Miller, en Levinson, i molts de coses de cortesia, no? Quan comencen a repetir-se les referències, encara que hi hagin canvis d'interpretació, més o menys ja saps que si tens la referència prèvia, no cal que estiguis llegint més. Però ja dic que jo no som prou bona en això. No trob, de vegades, no trob el moment d'aturar, de votar i de llegir coses que estiguin relacionades amb un tema que estic investigant. Però és molt necessari, molt necessari. Aturar. No us animeu, els qui esteu fent o a punt de fer el vostre treball. Ha quedat tot molt clar? Això pareix. Super. Ara pensàvem que tal vegada, si us sembla bé, podem començar a tancar. I així la Maria del Mar crec que farà quatre indicacions per passar a sales, per anar als tallers i tot. Així que moltíssimes gràcies, Laura, una altra vegada. Moltes gràcies a vosaltres una altra vegada. Gràcies. Adéu.